L'11 de setembre ha estat un any més una Diada Nacional de Catalunya que s'ha viscut amb intensitat, emoció i orgull de ser catalans. L'acte institucional de Vilablareix s'ha iniciat a les 12 del migdia amb la lectura del manifest d'Òmnium Cultural pel concert de la Llibertat al Camp Nou. Posteriorment, els més de 100 assistents a l'acte han agafat forces per la tarda amb un vermut popular. I és que ja des de primera hora de la tarda, un riu de veïns i veïnes s'han desplaçat cap a la N2 pel nou pont sobre el tren d'alta velocitat i envaint els trams de la via catalana. Doncs celebrant aquesta diada que serà segur històrica pel futur del nostre país, igual com després de la celebració de l'11 de setembre de l'any passat el nostre país no és el mateix, després d'avui segur que l'estat espanyol es veurà obligat a mirar d'una altra manera el que està passant al nostre país. Una diada festiva, lúdica, participativa, democràtica, on només demanem poder exercir el dret a vot, poder votar i decidir que volem ser un nou estat independent dins Europa. A continuació, us deixem amb les millors imatges que hem enregistrat de la via catalana. I el somni del xiquet que dorm al braç, la mare que li dona de mamà, el vell que just baixava a comprar el pa, que s'ha trobat la via i s'hi ha quedat. El jove en tot a guanyar i res a perdre per cridar independència. La xatxa qui li pega per ballar, seguint la batucada que balla. I aquella entera d'allò que ho sap tot, que veu mirar del pa que de la sort. I després diran que si no serem quatre gats, tot un poble clamant per la llibertat, i al diari tots són containers cremats. Qui vulgui jugar s'ha de fer la mà, qui vulgui jugar s'ha de fer la mà, qui vulgui lluitar s'ha de fer la mà, tots junts, tots junts. Hi ha pancartes, catxons, descrits i balls, sardanes, castellers, dracs i talls.